Hola, sóc en Xavi Pinyol, músic de cobla, instrumentista de tible i compositor d'una vintena de sardanes, i us vull presentar Introit, manual d'urgència per entendre la cobla i la música de la sardana, la meva proposta de xerrada conferència. Actualment penso que, més enllà del sardanisme, la sardana i la cobla es troben en una situació de desconeixença i d'oblit. Amb Introit poso en pràctica la meva passió musical i també docent per a fer arribar la sonoritat de la cobla dels seus instruments i la de la sardana a nous públics. La proposta té una durada aproximada d'uns 70 minuts. Les explicacions les combino amb la projecció de diferents diapositives i imatges, amb la visualització de diferents vídeos de gran qualitat, amb l'escolta guiada de diferents exemples musicals i amb la interpretació en directe de diferents fragments musicals amb el tiple, el meu instrument. Introit ja s'ha programat en biblioteques, centres cívics i també moltes aules d'extensió universitària, i en tots els llocs ha tingut una gran valoració. Us animo, doncs, a contactar amb mi, a demanar-me més informació sobre la proposta i valorar plegats la possibilitat de programar Introit, manual d'urgència per entendre la cobla i la música de la sardana en el vostre espai o en la vostra població. Moltes gràcies i ens veiem aviat.